que és codirector de diverses obres molt importants. Una és el Diccionari d'Història del País Valencià i l'altra és la Guerra Civil de la Comunitat Valenciana, que són 18 volums al voltant de la història de la Guerra Civil així a la comunitat, que són molt complets, són molt recomanables i és una obra fantàstica, tant gràficament com en contingut històric. A més, jo remarcaria també que ha sigut membre de la producció i autor dels documentals Castigats de l'any 2009 i Estació Peatge, o Estació en Peatge en castellano, 2011. Sense més, ho deixo en la ponència de José Miguel. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno, és molt bo que els joves donin relleu a tots nosaltres, perquè això vol dir que hi ha futur en la història i hi ha futur en el país. Moltes gràcies per les teves paraules. Estem reunits aquí per parlar en una xerrada relacionada amb l'exposició que tenim a dalt i en la supervivència després de la postguerra i en recordar el que és la memòria democràtica, que és el terme que ha utilitzat la Generalitat Valenciana ara actualment per substituir el de memòria històrica, perquè la setmana passada es va aprovar la llei de memòria democràtica de la Comunitat Valenciana a les fonts. A dalt tenim una exposició que la vaig idear, com ha dit el presentador, per a rebatre un documental que es va publicar en la transició i que advertia dels perills de la democràcia i de les bondats del franquisme, i era per anar llevant tots els arguments que anava donant, arguments de molt maniqueus i d'instrumentació de la nostra història, per evitar que s'implantara un règim democràtic al país, igual com es va fer amb el col d'estat, col d'estat fallit, és a dir, la sublevació militar de l'any 36, de l'estiu de l'any 36. I dalt a l'exposició veureu en primer plano, només entreu, hi ha una xiqueta en un lletrero darrere de l'any 36, que és la que està en el documental. Eixa xiqueta eixirà en el documental que ara veurem després, és Magdalena, actualment ja no està viva, va morir fa uns anys, i la podreu veure parlar, no sols en la fotografia que hi ha i que inaugura l'exposició. I vull felicitar les persones que han muntat l'exposició perquè han fet exactament el que vam idear quan la vam preparar, que són uns panells que viatgen per tots els pobles. Fa dos anys i mig que està viatjant per tota Espanya i cada poble col·loca les vitrines dels materials que té un col·leccionista del poble o l'Ajuntament o l'arxiu o que aporten persones, i l'heu muntada molt ben disposta, i és una meravella de muntatge el que heu fet. Moltes felicitats. Ara entrarem en matèria. El nostre país va patir una guerra civil terrible. Les guerres civils són el pitjor que pot passar-li a una societat. I va patir una guerra civil que va començar perquè un seguit de militars i un seguit de persones no estaven d'acord amb el model democràtic que s'estava implantant. Espanya va començar a implantar un model d'estat del liberalisme del segle XIX. I es va intentar construir un estat mitjanament racional, que al final va sortir amb la Constitució de 1876. I aquest règim havia estat funcionant, en allò que es coneix com la restauració, diguem-ne, després li van dir el caciquisme, el torn de partits, i aquest règim va començar a fer fallida, sobretot en uns moments centrals que es coneixen com els anys del moviment roig després de la revolució russa i d'altra sèrie de qüestions que passen en la història d'Espanya, i d'una guerra que va anar malament en el Marroc, en allò que es coneixia com el desastre d'Anual. I llavors el règim no funcionava, el règim que havien ideat, perquè la societat havia canviat, els partits s'havien creat partits de massa, i llavors l'única eixida que va tindre el règim en aquest moment per a solucionar el problema va ser una dictadura, que va ser la dictadura de Primo de Rivera. Però la dictadura tampoc va acabar d'arreglar el règim, i al final, com el rei s'havia lligat molt a la dictadura,
és les elits del país i tots els partits polítics que no havien pogut participar van optar per la República i les candidatures republicanes van guanyar les eleccions de l'any 31 i la solució a la sortida del règim que s'havia implantat a l'Estat va ser la Segona República, que es va implantar l'any 31. Esta Segona República va iniciar un seguit de reformes, la reforma del clero, la reforma de l'exèrcit, la reforma social, la reforma agrària, la reforma política, el vot a les dones, els drets a les dones, el divorç, una sèrie de reformes que estaven molt avançades. Era el que era l'Espanya d'aquells moments i que va trobar immediatament la resistència per part de sectors que volien mantindre l'estatus anterior i que volien desenvolupar la solució dictatorial. I llavors, després de diversos intentones fracassades, va haver una intentona, la que va preparar molt un seguit de generals i que després es va sumar Franco, que acabaria controlant-los a tots. I va començar el fracàs d'aquest cop militar, es va convertir en una guerra civil gràcies a l'ajuda d'Itàlia i d'Alemanya. Sense l'ajuda d'Itàlia i Alemanya jo defenc que no s'haguera convertit mai en una guerra civil, és a dir, haver emparat immediatament el cop militar. Llavors, aquesta guerra civil dura 3 anys, com tots sabeu, i el règim que havia guanyat en les zones on havien triomfat els colpistes, els militars que s'havien alçat contra el govern constitucional de la República, van començar a desenvolupar un mecanisme de control de la població. Des del primer moment, dalt tenim un panel, el de la llengua de les mariposes, que explica la repressió dels mestres, i si llegiu en calma el poc text que hi ha, però que és molt encertat, vos explica que la repressió contra els mestres va començar immediatament, com reflectís la pel·lícula de la llengua de les mariposes. Van crear una cosa en l'any 37, quan van entrar ja a prendre tot el nord, i abans quan havien pres la zona de Màlaga, i després quan prendran Castelló, van començar una cosa que es deia la causa general militar. A mesura que anaven prenent territoris, obrien una causa general contra tota la població, en aquest cas militar, que s'encarregava de reprimir a tota la població i d'estudiar qui eren, si havien militat en partits polítics, per tal de consolidar el règim i evitar qualsevol resposta contra el règim. Quan van acabar la guerra i Castalla va estar durant tota la guerra en la zona republicana, quan van acabar la guerra, eixe sistema que havien adoptat i que després van implantar en Madrid, que es coneix com la causa general, l'any 40 la van aplicar a tots els territoris i el territori valencià la va patir moltíssim. Perquè la causa general s'encarregava de veure en tots els pobles, era una radiografia dels pobles on persona a persona miraven a veure en quin partit havia militat, si havia fet alguna cosa. Hi ha una peça que parla de les víctimes de la guerra assassinades, dels assassins, hi ha una altra peça que parla de les col·lectivitats, una altra peça que parla de la militància política, una altra peça que parla dels comptes bancaris, és a dir, una radiografia absoluta de tot el de la guerra i més que res per a controlar la població. A banda d'això, van implantar un seguit de lleis, la llei de responsabilitats polítiques, que penava causes sumaríssimes militars, que penava a tots els que havien estat en l'altra Espanya, la llei de persecució de la maçoneria i del comunisme, i després van continuar amb la llei de vagos i maleantes, és a dir, tot aquell que no pensava com el règim era perseguit. Els valencians, els de Castalla, els d'Alcor, els d'Alcant, que havien estat tota la guerra, tant els que estaven, podem dir, a la dreta com a l'esquerra, els que van patir la persecució durant els primers mesos de la guerra i els que la patirien durant 40 anys després de la guerra, tots, no hi ha diferència, tots van patir després les conseqüències del franquisme. A uns es va anar millor perquè comulgaven amb el règim
i després van entrar llistes partits i per tant van poder sobreviure millor, però els que no comulgaven en el règim la supervivència va ser molt difícil i molt complicada. A estos és als que està dedicat el documental, perquè quan va acabar la guerra, l'1 d'abril de l'any 1939, que la guerra va acabar en el port d'Alacant, el primer que li va passar a tota la gent que vivia en Castalla va ser que es van quedar sense diners, perquè el règim de Franco va anul·lar la validesa de la moneda que tenia. I atenció, era moneda fabricada durant la dictadura de Primo de Rivera, billets de 100 pessetes de l'any 1925, de l'any 1931, de l'any 1929. Hauria estat interessant que n'haveu posat algun. Segurament tots en teniu en casa, de billets d'estos. Algun billetet d'estos que no van valdre en teniu. Això significa que una família que tenia dos xiquets, la mare, que l'home estava en el front i que no podia tornar a casa perquè l'havien tancat en un camp de concentració per classificar-lo, que a lo millor després tornava si no li trobaven militància política, i si li trobaven militància política se n'anava directe a un penal. Esta mare, que a lo millor tenia 500 pessetes, el dia 2 d'abril de 1939 no va poder comprar ni un got de llet per donar los llet als xiquets. Això és la primera conseqüència del final de la guerra. Va haver d'inventar-se-les, a no ser que haguera tingut la precaució de guardar algun duro de plata o alguna monedeta de 25 pessetes d'or, que va haver molta gent que va tindre la precaució, i això sí que ho acceptava el rei. Però per valor facial, és a dir, per 5 pessetes, que valia molt més la plata o l'or que tenia la moneda, però el règim ho arreplegava com a 5 pessetes per comprar llet, per poder menjar. Però això no va ser l'única repressió, sinó que les altres repressions van ser que tots aquells que havien militat en partits polítics van ser perseguits, tots aquells que havien participat en una col·lectivitat perquè havien posat en funcionament les terres van ser perseguits, i per tant la supervivència va ser molt dura. Generalment les històries, quan s'escriuen, quan vam escriure històries en la transició democràtica i després, jo vaig començar a treballar l'any 84, 1984, aquests temes. En aquell moment, la majoria dels que van treballar la repressió es van interessar per els afusellats. I de fet, Vicent Gavarda, Miguel Ors, un andalús, Francisco Moreno, és de Barcelona, Villarroya, Soler, després un altre que potser algú ha llegit algun llibre d'ell, Alberto Reyes Tapia, que va publicar un llibre l'any 84 en l'editorial Caos sobre la repressió franquista, es van interessar fonamentalment per totes aquestes víctimes mortals. En la dècada dels 90, a finals, en què van començar a treballar les fonts orals, en les fonts orals sols podia treballar amb les víctimes que havien sobreviscut. Per tant, van començar a donar-los importància a aquestes altres víctimes. I, personalment, quan jo em vaig interessar per aquestes temàtiques, perquè primer vaig fer la guerra des del punt de vista econòmic i després des del punt de vista militar i dels combats, i vaig entrar a treballar aquests temes quan vam crear la Comissió de la Veritat del País Valencià l'any 2007, i després des d'aquesta comissió hem anat organitzant congressos. En aquest moment vaig començar a treballar els temes des de la Comissió de la Veritat, i a mi no em va interessar ni les morts ni les altres qüestions, sinó que a mi em va interessar un tema que s'anomena la resiliència, la capacitat de supervivència de la gent a la repressió, que és el més interessant perquè és el tema més oblidat. I des d'aquesta perspectiva vaig començar a investigar, a fer treballs, van crear un grup, en Castelló hi ha un grup molt potent, ara estic intentant crear el grup així en la Universitat d'Alacant, que van començar a treballar biografies de vida, han publicat ja molts llibres a Castelló, un llibre es diu Vides truncades, l'altre Les vides silenciades, i són tot biografies de vida de gent que va aconseguir sobreviure.
i com va ser l'Ovidi. Llavors, vist d'aquesta perspectiva, és quan em vaig interessar per analitzar al sud del País Valencià, a diversos pobles del País Valencià, com havien sobreviscut els fills dels afusellats, com havien sobreviscut els fills, les filles i els fills dels presos, o com havien sobreviscut aquells xicons joves de la quinta del Biberó, o que se'n van anar voluntaris a la guerra i van tornar i després es van tancar i com van aconseguir tirar endavant. I que ens contaren la seva història. I no m'interessava la sang i el fetge, és a dir, totes les coses més escabroses, sinó la vida de la supervivència d'ells. I així és com va sortir el documental Castigats. Documental que dalt, que teniu en l'exposició, teniu un QR, uns còdics de barra que hi ha ahí, que el que té l'aplicació en el mòbil, en el panel corresponent, on està indicat, passeu el QR i podeu veure el documental en el mòbil, perquè el documental el tenim pensat en YouTube i després de veure-lo, si voleu tornar a veure totes les voltes que vulgueu, el tenim penjat en la universitat i en YouTube per a veure. No té tanta qualitat com el que vos he dit avui, però podeu tornar a veure les voltes que vulgueu. El documental està basat en set vides, que ara les veureu. Una ja vos he dit, que és Magdalena. Magdalena, que és la xicona de la fotografia de l'exposició, era una xiqueta quan comença la guerra. El pare era d'Izquierda Republicana, havia sigut alcalde del poble, durant la guerra es va encarregar de l'abastiment, tenia uns magatzems i un bar i un cine, i es va procurar dur menjar al poble. En el poble no va passar mai, no, ningú va passar fall, perquè ell sempre subministrava menjar al poble i per tant duia endavant tota la política de subministrament durant tota la guerra. I subministrava l'exèrcit, per suposat. I va continuar en l'Ajuntament, en els diversos ajuntaments que es van crear. I quan va acabar la guerra, evidentment, el van empresonar, el van tancar, i va estar tancat alguns anys, i com que la mare va morir molt jove, la mare de la xiqueta, i eren tres germanetes, després ho veureu en el documental, ella va haver de fer-se càrrec una tia, que ella li dia sempre tia, que era madrastra, que era segona dona d'ell, entre ella i la madrastra, que la madrastra no tenia, diguem-ne, molta llum de cara a el que és el negoci, però aquesta xiqueta sí. Aquesta xiqueta es va fer càrrec de la tenda i li duia menjar al pare, i ho tirava tot endavant, li van trencar la vida de joventut, però ella va tirar endavant i va tirar endavant tota la vida, va aguantar la tenda, s'enfrontava contra qui fora, la cridaven a la Guàrdia Civil quan ella es resistia, i per tant és una dona normal, com totes les dones, les nostres mares, la veureu ahir, però una combatent, que va combatre fins als últims dies. Li van embargar el cine, li van embargar absolutament tot, no li van embargar al final la tenda que li va permetre sobreviure i unes poquetes casetes, però tot l'altre li ho van embargar i actualment hi ha una plaça i una altra cosa. No vos diré on era el seu cine. Hi havia dos cines, el de la dreta i el de republicans. El de la dreta continua existint, el de republicans ja no existia, hi ha una plaça pública i altres coses. Un altre personatge, una altra dona, és Elisa. Elisa, la veureu, Elisa és molt catòlica, i la vaig posar, em va interessar molt posar-la en el documental, perquè és catòlica, ho té un fill sacerdot, i ella és de missa diària, i contrasta molt en el que ens han venut de que els catòlics no són represaliats per Franco. Llavors, ella era filla d'una persona que s'exilia en l'Estambruc, i ella i la mare es queden, i totes les dones, i després ell treballa en els americans, per als bombardejos dels americans en la zona d'Itàlia, i el pare, a través de l'ambaixada dels Estats Units, aconsegueix treure-la a ella i a la mare i endur-se-les a Orà quan acaba la Segona Guerra Mundial. I era també neboda d'un diputat socialista, Miguel Villalta, que afusellen, i neta d'un un metge forense
que va tindre una vida molt dura perquè va haver de fer les autòpsies d'amics del seu fill i després el van tancar allà a la presó i va morir a la presó. Per tant, esta xiqueta era una xiqueta xicoteta, reunia la condició de neboda d'afusellat, neta de mort en la presó, no afusellat sinó mort perquè era molt vell i va morir en la presó, i filla d'exiliat. I es queden la mare i ella, l'àvia i la besàvia, les quatre soles així per sobreviure, i al final pare les aconsegueix treure. Doncs ella va contant les seues històries i les anècdotes i la supervivència. Després en el documental hi ha tres fills d'afusellats, tres de Pego, i no són els tres de Pego de la cançó de la bossa sorda, ells són els tres de Pego de la cançó de la bossa sorda, són els tres de Mataus. Tenim un altre documental sobre aquesta temàtica, amb una altra xerrada, que es diu Estació de Peans, Tolsteix. Llavors, aquests tres, que es veureu ahir en el documental, són fills d'afusellats i els tres xiquets han de sobreviure. I conten com sobreviuen i com tiren endavant les mares d'ells i ells, amb una vida molt dura en el poble, perquè damunt tenen la creu posada durant tota la postguerra i han de sobreviure ells, i és la història de la supervivència dels xiquets. Quan els vaig entrevistar ells sempre parlaven del pare i volien analitzar el pare, i a mi m'interessaven ells més que el pare, perquè el pare ja sabem que el van afusellar, estava en una fossa comuna, i ells van fer una de les primeres recuperacions de cadàvers de fossa que no s'ha publicitat, no van eixir en el país ni res, ho van pagar de la butxaca, se'n van anar al cementeri de Dénia, es van traure i es van dur a un nínxol, van pagar les tasses oportunes i ja està. Després n'hi ha un soldat voluntari, el veureu, Maruenda. Maruenda col·lecciona Volkswagens, bueno, col·leccionava, va morir en 100 anys i pico. El vaig dur un dia a la universitat, no sé si tu el vas veure, seria l'última volta, l'última conferència que va fer, jo sempre el duia a l'aula perquè li agradava molt xerrar, va estar xerrant les 4 hores i no es va alçar ningú, tots escoltant-lo, les aventures que contava. Ja el veureu ahir, en Maruenda, i va morir pues, a la setmana de vindre, va morir de xerrar amb ells, van tindre la sort que es xerraren. I era un jovenet que se'n va anar voluntari a defendre la república, la mare el va reclamar, li el van tornar, se'n va tornar a anar voluntari, la mare el va tornar a reclamar, era fill de viuda, i després ja el van reclutar en la Quinta del Vivero. I després de la guerra doncs, va patir moltíssim, va poder sobreviure, va haver d'anar-se'n de Polissó, va córrer mig món perquè es va enganyar en el barco i va entrar un petroler de Polissó, i el petroler quan va aixir ell doncs, estava per Groenlàndia i es va posar a treballar en el petrolier i va aconseguir papers en Panamà, pega mitja volta pel món, això no compta en el documental. I després va tornar i es dedicava a representar llapisseres, roba, el que podia, vivia, quasi tots viuen de representar després, que és que no poden treballar. I l'altre personatge que veureu era un mestre que es va formar en l'escola normal d'Alacant, en el Liceu Gómez Serrano, va ser un dels seus professors, que el Liceu va afusellar amb altres mestres el mateix dia de maig, i ell era un de la promoció. I va ser el que va reclutar el batalló Alicante Rojo, de jovenet, era molt jovenet quan comença la guerra, ho veureu ahir, i el van tancar a la presó, no li van trobar cap delicte perquè era de les joventuts socialistes i no havia fet res. Després també era d'una bona família que va influenciar perquè no el condenaren a mort, perquè no executaren la pena. I al final va aconseguir així, però el que sí que van fer va ser separar-lo de l'administració, perquè ell era mestre per oposició, i em contava, això no ho conta ahir en el documental, però em contava que cada volta que passava per davant d'un col·legi plorava. Ell va ser representant d'extintors, de tot el que s'imagineu, i va muntar una acadèmia. I va tindre la sort d'exercir de mestre quan va vindre la democràcia, perquè li faltaven 3 mesos per tindre l'edat de jubilació, i va eixir una llei que permetia la reincorporació dels mestres, que eren mestres per oposició, i ell va fer tots els papers, es va reincorporar i va exercir durant 3 mesos, i em va dir, també va morir molt major, fa un any o dos,
que van ser els 3 mesos més feliços de la seva vida. Ara vos posaré el documental i després, si voleu, fem un debat respecte al documental i respecte a la supervivència i pregunteu tot el que vulgueu de les lleis o de les altres qüestions. Subtitulat en valencià o sense subtítols, com ho voleu? Sense. Sense? I si apagueu la llum? Y a mí me pregunta, bueno, ¿y usted por qué estaba en las filas rojas? Fue un accidente geográfico. Si a mí me hubiese cogido en Sevilla, como usted, a lo mejor era yo que tenía que estar ahora juzgándole. Collim un raïmet i un delit dins de la caseta del Tichurro, mata l'hem pegat a fugir, i un veïnat que estava allí mos va veure. I aquest veïnat va anar i mos va denunciar a l'hermandat. De l'hermandat va passar a l'Ajuntament i què faran? Una multa de 25 pessetes a cada un. Els altres dos companys tenien pare i el pare va pagar les 25 pessetes, però ma mare, com no tenia diners, que no podia, doncs no va pagar les 25 pessetes. I què vam fer? Venien tots els dissabtes, quan jo acabava de treballar, que treballava de mestre d'aixa ja, quan jo acabava de treballar, agarrava la manta i me'n venia a l'Ajuntament, em portaven ahir darrere, que està una presoreta, que és una perrera, era una perrera, em tancaven allí i em tirava tot el dissabte a la nit i el domingue a la nit a casa. Era l'únic polític de la família. Mon pare no ha sigut polític mai, ma abuelo tampoc. Eren persones pues, d'aquella època. I ma abuelo no havia sigut polític, i ho va dir. Dice, jo no sé, és de veres, ma abuelo, és més, ahí tinc el llui d'ell. I dice, si jo sido más bien de derechas, no he sido de nadie, però la forma de vivir de nosotros y eso, pues era ir al casino, fer tot el bé que ha pogut, perquè era de veres. Però jo polític no he sigut. I de l'hospital ja em vaig enviar a casa. Llista d'embargue i tot això. De dins hospitals a morts, n'hi havia una llei que passaren pel camp de concentració, però va vindre una altra llei, que els malalts que ens enviaren al poble. Ells ja s'havien informat si podia tornar, coses d'aixes. I entonces vaig arribar a l'Alba. I al cap dels dies, jo pensava encara potser em quiden a l'Ajuntament a la sala a declarar com a molts allà s'omplia i de fora tota la plaça plena, tot burlant-se i tot rient-se. Aquí on vaig anar jo hasta que vaig acabar el cabell de l'illa, me vaig posar a treballar ja. Vaig estar anant aquí, la mestra d'esta era una santa, boníssima, una persona molt bona. I totes les que estem aquí han sigut amigues totes, divines, que ens han portat tots.
I després me diu un dia la mestra del front, que anava entonces, quan se va acabar la guerra, la Trini, la bicicleta. I quan intentava ens feien, arriba a Espanya, la senyeta no estava res ni loca. I un dia me diu a mi la mestra, és que hi ha una nena que viu enfrente que no li hago decir arriba a Espanya, perquè de alguna manera li convido a usted a esa chiquita, no le digo a usted arriba a Espanya. Porque su padre era fusilado y la chiquita era chiquiteta la Trini. No le diera de levantar la mano ni para Franco. Y mi papá le dio a la mestra, que no le diera la chiquita hasta respeto siempre. Porque no, y la mestra no había invadido eso. Jo recordo que estava allà dalt i va entrar un amic de la família de la quinta columna pegant xiris d'alegria de que havien entrat els italians. Entonces, jo, curant-me salut, el primer que vaig fer és agarrar la pistola que tenia, anar a la comandació militar i depositar-la. I me peguen una passada. I me vaig presentar. No, me recordo que entra en el regiment i m'entren en una habitació. I conforme entré, un que home, que carro! Estava aixinat d'estat. Efectivament, al dia següent, en ma casa se va presentar un piquete de falange preguntant per mi. Per mi. Si m'haguera quedat, m'haguera quedat. I no us vam pegar de concordat per parlar valencià, entonces? No, a mi que parlàvem en l'escola. A mi m'hem de quedar concordat. No, per valencià no parlàvem gens. No, per l'escola res. Si te s'escapava algo, pegàvem un concordat. Sí, a l'escola res. A l'escola era tot castellà. I l'únic que sí teníem, havia un mestre que li diuen Don José, que era de Pedreguer, que era de la divisió azul, que ell es llevava el cintó quan teixíem el recreo, llevava el cintó i mos pegava. Que mos anàvem a orar al costat d'un pare, perquè nosaltres no vam poder muntar al barco famós este que va eixir de l'Alacant de l'últim. En fi, que va començar la vida d'exilats i jo no m'agrada allò. No m'agrada, ni m'agrada ni me va agradar mai. Ho vaig resistir perquè tenia que estar al costat de ma mare i mon pare, però no me vaig encontrar ni una hora dir me posa com... Jo veia altres i jo vull era ser així, que se integren en seguida. Jo no me vaig integrar mai. Alza la frente que brinda hidalguía con letras de oro en el corazón. És preciosa. I tots allà a plorar. I
era habitual, però després Espanya mia. Era bonic, havia coses boniques. Coses molt profundes. I van passar tots els refugiats van passar molt. Molt. L'abogat defensor militar també va dir: estos chicos no los encuentro pena ninguna, debían de estar absueltos, porque a la edad que se estalló, el glorioso movimiento nacional, estos niños no eran niños, el pensamiento no era político, el pensamiento era jugar a la pelota, al balón, y no sabían nada de político. Luego se evitó lo que se evitó. Pues por otros mayores, lo que sea, de nada. Pero nada, para mí quedan absueltos. Pero això són paraules. I el jutge m'ho dit, que m'on anàrem a casa en llibertat provisional i que estigueren a firmar-se allí hasta mucho tiempo. I certificat de penal, demanava jo certificat de penal, venia brut. Vaig posar el que es va donar la gana. Elemento izquierdo peligroso, no sé cuánto, no sé quinto, son bien por alto. El padre de este era cagado en una germana de Soler que se va a matar, que nos va a pinchar en la siguera. Nos va a importar a la casa de recursos del pobre. Yo pensaba que lliuraba porque era fill de viuda y pensaba que lliuraba. Y no. Els pedidos meus es van quedar a l'Ajuntament amagats. No interessava que jo em quedara amagats. Estic així en un camp de concentració de Lugo de Llanera, Astúries, quan estava al camp. Mos tanguen allí aquests pisos, tres o menys cinc pisos. Només mos entren allí i ja vam anar a corregir. Soldats que hi havia a cada pas, dos escoltes de soldats de la vida, però a pet de la gent hi ha manats per això. I al passar, si no, vam preguntar, el mans del cap, tot, a l'altre piso. I després mos vam baixar a l'avant, xapava amb uns altres, no veia ni la gent per damunt. Anant a la vora, ja l'he de chequear el panader, el pare d'ell que va morir. Que estava a la vida, entrant a la vida, mos agarraven, mos posaven allà a prop del desig de l'edifici i d'interra, a què mos passava. Salivava és fang, tossia és fang, els sonava és fang, per a morir-se. I em van caure molts de tuberculosos. Era una nit que eren les festes de Sant Vicent i feien la dansa. I estava la font posant i els dansers estaven tancats. Eixa nit van detindre a mon pare i diuen més, 19 homes. I es van tindre des de l'Ajuntament tota la santa nit allí. I baix ballant de danses tots, divertint-se. I al dia siguient, serien les 12 del dia, va vindre una amiga meva. Dice, a tu padre y a todos se lo están llevando para el remolque. El número uno en la afiliación, primer que van a apuntarse va a ser él. Pues que es que es un republicano desde que van a ser. Y va a venir republicano. Mi niña, me hago este de amigos. Un tío. Además, eso él lo explica de puño y letra de él. Y le pega. Le pegan una paliza que le rompe el brazo y le hace una brecha en la cabeza. Y lo esposan. Y le pegan un puntapié en los testículos que él pone, las esposas y se las abre. Eso lo explica en todo, en esto de situación, resumen de situació, ho explica tot. I inclús amics, dice, mira, ja veus, per quedar perfectament fet socialista. Van a burlar-se.
decidiren que el número 1 de la col·lecció Memòria de l'editorial 3 i 4 estiguera dedicat a l'últim dia de la guerra, al final de la guerra, perquè la guerra civil va acabar en Alacant. Aquesta és la fotografia del final de la guerra, on es veuen les tropes italianes de la divisió Littorio i els republicans atrapats en el port, i després el Júpiter, que està, és el vaixell que hi ha al fons, que està apuntant més canons als republicans que hi ha atrapats en el port. Jo el que més ploro, que les nostres mares no han pogut veure el reconeixement que hi ha avui en dia. Nosaltres no ho sabem perquè estem vivint-ho ara, però elles se n'han anat a l'altre món sense la satisfacció de que se vagi aclarint coses i se vagin fet. La compensació, que hem tingut. El de Francesc Albert Albert, que era un carrabiner que errant va arribar al port. El de Miguel Villalta Gisbert, que era un diputat socialista molt important de Monover i que té molta relació amb Aquilino, perquè era l'advocat de tots els socialistes, i que no aconsegueix fugir, puja a les xiquetes, però va a buscar a més gent, es preocupa de pujar gent al vaixell, però quan arriba ell ja no pot pujar. I aconsegueix estrapar i després l'atrapen i la fusen. Jo m'he dedicat a Santa Bàrbara. Recorde que teníem un club i per matí ens posàvem en cola per treballar a l'aula. I per un dia la feia baixava, i quan feia baixava en la fusta, tenia baixa a terra. Aquí tenia esquerra. I s'arrima a la llum. Com s'ha pegat a mi, i diu, què hace? No me digo, yo vi aquí, yo estoy de otro día, ¿no? Y pues esperando que me turno para otra vez, pues sigue usted en el trabajo. No me va a pegar. Digo, es que tenía yo un escudo. Ese secretario que había, cuando dio los expedientes de fin de viuda, los expedientes van a quedar al cachó de la taula del secretario. Es moren y venten de uno de pego, i s'ajunta amb un tio que és famint d'ell, que era l'amo del bar i les filles, i jugant el dominó i sol. Quan me l'havien dit, xa! Diu, allí el caixó del secretari, quan jo m'ha fet càrrec de tot, el caixó del secretari que havia que mort, diu, m'ha trobat uns expedients que té el mateix nom que vostè li va dir, que li diu Juan Maruenda, o Juan Matías Maruenda, com tu. Diu, serà família, diu, és fill d'un germà meu que es va morir. Està en un camp de concentració, patint i radiant i tot. Mira quina col·lecció tu, mira quina col·lecció de xapetes. I el secretari me lo escondió, perquè regides com mi pare tot el dia han estat a Xina, un d'alt i l'altre baix. I li va prometre algo que després no ho va complir, i va dir tot això i ara després la vaig pagar. I allí, davant del paredón, allí es afusilaven i després, pues, vam fer fosses comuns i estaven enterrats estos 10 en una fossa comú, tots allí. I estan allí al paredón eixe, en què estan tots els senyals de les bales, tots els forats, allí estan encara assenyalats, que volien tapar-los des del règim, volien tapar-los. I estos, quan va entrar la democràcia, vam dir que no, que feren el favor de no tocar, que fessin algun dia al cementeri, però eixa paret que no la tocaren de ninguna manera. I allí estan totes les bales, tots els forats, i allí és on fem els homenatges tots els anys. El dia 6 d'octubre, el dia 6 d'octubre, i ahí està el dia 11 d'octubre. Sí, el dia 6 d'octubre, a les 6:30 minutos, a conseqüència d'una anèmia, una anèmia aguda,
por herida arma de fuego. La van passar molt malament. Per què? Perquè nosaltres ho teníem terra. Qualsevol persona de Vigo, que són llevadors, tenien el seu trosset de terra, fent moniatos, fent dacs, fent blat, i els homes vivien. Què passava? Fent cacaues, i nosaltres anem, per l'amor de Déu, que ens donaven un grapet de cacau, les fallaetes, que les bones les venien, les fallaetes, això era. I després, moniatos, pues, més que, els que no els venien, doncs, de la roleta ens donaren. Havia de passar una viuda amb dos xiquets, sense ajuda de res, d'escriminar, per ser la viuda de rotllos, i així la vivíem, fins a passar els anys que hem pogut lliurar-nos de tot això, de xipers, i treballant, doncs, en fer el que hem pogut. Vull dir, doncs mira, els meus fills tenen un piso, ahir, en la casa que vivíem, que era de antes de Ruelos, i bé, avui pues, vivim, jo em vaig al camp un rato, faig quatre bledes, tinc dos penques, i així anem menjant, anem pesant els anys que mos queden, perquè ja tinc 74 anys. Jo escolto un ditxo que em va dir el seu altre, un diu, de 70 per acabant, cada dia és un regal. I jo, pues, bé, regal de la vida. No, no de Déu, perquè Déu el que hauria pogut fer-nos és no fer-nos patir tant com era el temps, aquell temps. De vostè la taula havia unes feines que ells havien retirat la nit anterior. Jo tenia la visió d'agarrar això i aportar-lo a les oficines. Per cert, en la oficina havia una porta de cristals que no tenia comunicació. Però un dia que estava jo sols, se me ocurrís cogida y estaba hasta el techo llena de cartas. Algunas eran cartas de despedida de los condenados a muerte. Cogí una y yo, en prevención, porque si me encuentro en la carta esa, me he puesto un disgusto, la volví a depositar. Fui un poco cobarde, pero lo reconozco. Pero que mi obligación había sido hacer transmitir esa carta a la viuda. Le decía María, cuando mis hijos sean mayores, informarles de que su padre no fue fusilado por traidor ni por criminal, sino en defensa de sus ideales. Diuen, ha estat, després de tot, diu, va estar una remediets i va dir, ai, és una cosa molt grave, però si me passa algo, i l'altre va dir, no, no, tu parla, que a tu no t'ha de passar res. A més, te donarem coses i te donarem diners. I aquesta xica va desaparèixer com per encant. Dinero y dos saques de farina. Y que eso es lo que yo voy a saber para tranquilizarme. ¿Eh? Y mi abuela vivía en casa. Y dije, Dios, no había pensado en la otra, por allá es otra la que te va a vender aquí. Y dije, la culpa la va a obtener vosotros.
perquè no se li ocorrés ni el que és la blanqueta, eh, a una xica que no la coneixeu, de com aquell que diu de res, donar-li la clau perquè vagi a on està ton fill. I dic, què vos creieu? Que estava tot tranquil? I diu, doncs no. Se la van jurar que el mataria. I el van matar. I l'endemà quan va tornar, ja el va veure que ja estaven morts i li van ensenyar on estava. Capaç de tapar. Capaç de tapar la dona, va veure com estava. I ella va ser la que ens va avisar perquè anàrem... Ella posava un senyal allí, tots els anys anava i se'n guanyava el senyal allí, una creueta o no sé què deia posar. L'únic que ho sabia era ella. Vam fer una caixa gran i vam anar ell i jo i diverses persones, eren 8 o 10 dones nostres i tot, vam anar, vam replegar tots els restos, vam comptar els cràneos, que és el que més va saber és que eren, i n'havien 10 cràneos. I vam anar i vam comprar un litxo al verger en honor a aquesta dona. En honor a aquesta dona, que sabia tot el que estava, i com n'hi havia més del verger que de si, i n'hi havia un de Pedreguer i un o dos d'Ondara, és a dir, i els vam posar tots. No sé si eren 10 anys, era per 10 anys que havien matat un tio estava enterrat aquí en Alacant, que va enterrar ma mare el va replegar. I ja me tiren a la fossa comú. I ell, una de les coses que li va demanar a ma mare, i a sa mare i a sa tia, que no volia que l'enterraren en una fossa comú, volia que estar al costat de son pare. I un pare va venir, però feia, ma mare, Paco, tenim que arreglar lo del teu germà, tenim que portar-lo. Sí, no te preocupes, tot se farà, però no. Se sentia ell acobardat perquè eren dos germans que s'havien vingut molt. Jo tenia un amic que estava en el tubo. El tubo era el centre de somiança molt. S'abria la porta i era l'oficial en regodeo fulano de tal, vengano, i aquell es quedava sols més de 4 voltes. És a dir, que va morir 4 voltes. Van descobert això i quan el van sacar va caure tota la metralla va caure. I jo digo, no, recójalo a sepulturero que estava allí. Volia, i digo, no, por favor, recójalas, démelas. I el mocador les eix. I entonces el que ara no sé com li diuen, si era Ramos, no sé, no me'n recordo el nom del metge. Me va agarrar, dice, era entonces una mañana que tenía 20 años. Dice, eres muy joven para estas cosas. Digo, no se preocupe. Digo, yo tengo fortaleza. Dice, ¿y por qué quiero recogerlas? Digo, porque son de un tío. Y se las quiero llevar a su madre. Aprende a casa de mi abuela, toque. Y estaba mi abuela, digo, oi, tot el dia me l'ha passat plorant. Que desagraïa eres, no te'n recordes de mi. Ui, el meu cumpleaños. I ni m'has felicitat, ni m'has dit res. Jo dic, perquè te porto el regal, abuela. I ma abuela era molt sorda, però era molt lista. Comprenia, mirant a la boca te comprenia. Diu, què regal me portes? Jo dic, mira, ja tens aquí el teu fill. I mon pare diu, però què ha passat? Què has fet? Jo dic, no ha fet res, papà, ja tens aquí amb tu germà. Mira, mon pare va començar a plorar. Diu, aquesta feina tenia que haver-la fet jo. Jo dic, doncs ja s'ha feta. I ben feta, no te preocupes. I
ya después al día siguiente va a venir mis pobres a hurtadillas, pero ya saben que está Villalta aquí, ya saben que está, porque yo volía que estar allí al costado de su padre estará aquí y está abajo. I el senyor aquest també ha dit aquest senyor, de que un senyor tal i qual, antes de fusilar-lo, va dir viva la república. Aquest senyor m'ho ha dit, els meus companys m'ho han dit, que també m'ho han dit. Mon pare també va ser uns detalls que va dir viva la república, l'80 de llibertat. Estan afusilats a fusilar a si paredor. Nosaltres estem orgullosos. Perquè jo no, jo soc de les persones que dic que Espanya va ser una locura el que se va viure. I van fer mal uns i altres. Però el que va fer mal és perquè el lleva dins, que seguís fent-ho ara. Que dius tu, bueno, i per què aquesta persona ha fet això? A sant de què? Pues entonces era igual. Devien una quantitat de diners, forma de no cobrar-la, matar-lo. Això no és. Dijo el sabio Sisabuto, 1000 disparos al minuto y 60.000 por hora. ¿Qué gloria será la mía si esta máquina potente llegara a matar buenamente 1 millón de hombres los días? Proclamará su bondad a las más remotas tierras y así se catará una tierra en toda la humanidad. A vivir en paz, que esté manado al servicio del mundo. Fuera mis móviles. Y yo estoy inmediatamente asombrado de que yo haya tenido la fortaleza de poder aguantar siempre una sonrisa. Ahora me por el final. Entonces no. Ahora recordando. Antes como se sabe que hay que
Bueno, ara si voleu que fem un petit debat, es passa el micròfon. Si algú vol preguntar alguna cosa o dir alguna cosa, o fer alguna observació, o teniu alguna curiositat sobre algun personatge o sobre alguna temàtica, fem un momentet de debat i tanquem, perquè ja són 9:30. Algú vol dir alguna cosa? Hola, vostè que té experiència en tots els datos que han compilat, l'estat de dret, perquè la repressió aquesta es va produir en un estat de dret, en un règim que tenia una llei i s'aplicava, no? I clar, ara mateix, avui en dia, estem vivint unes experiències que recorden tot el temps este que ha passat i no sé, vostè des de la seva experiència, des de la seva òptica, si veu que l'estat de dret d'avui en dia també va semblant-se cada vegada més al règim este de la dictadura de Franco que va passar. No, en absolut. És a dir, el règim de Franco el que va fer va ser aplicar unes lleis que tipificaven delictes que no s'havien comès quan existia la llei. És a dir, dins de qualsevol procés legal, perquè existeix que un delicte, ha d'haver una llei que tipifiqui aquest tipus de delicte per a dur a una persona a un jutjat. Actualment estem en un estat de dret on els delictes estan tipificats en ells i ningú va, si no, transgredeix una llei que està tipificada com a delicte. En aquella època de Franco, la llei de repressió de la maçoneria i el comunisme la va traure posteriorment a quan s'apliquen els delictes. El que ell va fer va ser una persona que era socialista en 1920 i que en 1920 no era cap delicte ser socialista, per una llei feta per ell l'any 1940 que deia que era delicte ser socialista en 1920, el tancava a la presó. Per tant, en ningú sistema d'estat jurídic de dret s'ha aplicat mai cap llei que condeni a una persona per cometre un delicte quan la llei no diu que és delicte. M'explica la diferència? Llavors, actualment estem en un estat de dret i no es transgredeix ninguna llei, perquè el que es fa en la llei actual de l'estat de dret és encausar delictes que estan tipificats dins de la llei, no encausar com a delicte coses que no estan tipificades en la llei, que no estaven tipificades en la llei quan es cometen. No sé si li he contestat. Avui estem en un estat de dret i una Constitució i un règim parlamentari i democràtic regit per la Constitució de 1978. Sí. Hola, bona nit. Mira, jo sí que volia demanar-te, per favor, si podies informar-nos sobre la possibilitat d'algun treball que s'hagi de fer al voltant de la figura de la dona, del represaliat i de la dona que ha patit, de les dones, que ha sigut un poc també exemple del mateix documental, les que d'alguna manera han patit d'una manera un poc més forta tot el procés de la quotidianitat, d'aquesta repressió. Si tenies, si mos podies informar sobre si hi ha algun estudi fet o alguna cosa relativa específicament al procés de la feminitat en aquest sentit. Sí, si vols apuntar, hi ha una autora, Rosa Montlleó, hi ha internet, sí? S'ha quedat a son enganxat. Per què s'ha quedat enganxat? Bueno, és que volia entrar per ensenyar-te'l. Hi ha una professora, una catedràtica en Castelló que li diuen Rosa Montlleó Peris, i Rosa Montlleó Peris es dedica a estudiar la repressió de les dones. Té publicats 7-8 llibres i el que està fent el seu grup de treball és reconstruir les històries de vida de cada una de les dones. Perquè el que no es pot fer quan s'estudia la repressió de les dones, que és el que solen fer és que no estudien les dones, que fan teories, grans teories,
però no baixen a la realitat. El que ella fa és reconstruir la història de cada una de les dones i publicar totes les històries. I anant llegint les històries de totes les dones és com es veu realment el que els va passar. Ella parla de diversos tipus de repressió. Ella parla de la repressió moral, que és un tema que analitza molt, que és una repressió que no es veu. Després estudia el treball que fa la dona, perquè generalment quan es fa una biografia s'estudia a l'home que està pres i ell és el protagonista, però en realitat la que més pateix és ella, que està lliure, que treballa, que moltes vegades ha de fer coses que no li senten molt bé per aconseguir algo de diners, que es lleva el menjar de la boca per dur-li-lo, que camina 8 quilòmetres al dia per anar a la presó i donar-li de menjar, que li arreplega la roba, li enallaga... És a dir, el que conten és tres xiquets gestos de les mares per sobreviure, o la mateixa Magdalena que hi ha ahir. Per tant, si vols llegir coses sobre repressió de dones i treballs, jo recomano que llegis coses de Rosa Montlleó, de la Universitat de Castelló, que ara, com hem entrat ahir, a veure, per exemple, un llibre, posem ahir, posa-li vides truncades. Posa vides truncades, vides truncades, i posa UGI i teixirà el llibre. Es poden comprar per internet i tot, els llibres aquests. Vides truncades. Ahí, mira, entra UGI. Sí, mira, veus, aquest és un. Vides truncades. I llavors ahir és el mateix que jo vos he fet en un documental, però en moltes vides escrites, en fotografies i en molt més de detall, perquè el problema d'un documental, perquè per a fer aquest documental van gravar 90 hores i vaig entrevistar a moltes persones. Després de la gravació vam estar visualitzant aquestes 90 hores i vam seleccionar els que transmeten més el missatge, és que són realment, haveren sigut realment bons actors, perquè és cert, tenen una captació, ni una dona d'elles sobretot us haurà captat en la pantalla. Quina és la que més us ha captat? La neboda de Villalta, aquesta que canta i té una captació, té una força en la càmera en els primers plànols. Llavors, per a seleccionar el set, vam triar la casuística i després que no tingueren vergonya davant de la càmera, que miraren a la càmera, que capten, i d'ahir, una vegada que havien seleccionat els personatges, vam haver de tallar, va deixar-ho en 32 minuts, perquè heu vist un 32 minuts. Jo he vist documentals per ahir que duren hora i mitja i són infumables, perquè està, va contant i contant i contant i contant, no té un argument, l'únic que és contar-li sumant històries. Llavors, un documental has de tallar molt, i fer-lo, el vam dissenyar perquè és que era per televisió, però ninguna televisió l'ha comprat per a traure-lo, i per tant el vam posar en YouTube. I el que fa Rosa en aquests llibres és fer la història completa, que quan jo tinc un rato de temps escriuré les històries de tots ells, però no tinc problemes, que no tinc temps per sentar-me a escriure en aquests moments. I aquest llibre, igual que aquest, n'hi ha molts més dins de la mateixa col·lecció, que tu entres ahir en la pàgina web aquesta i teixiran altres llibres que treballen sobre la temàtica. Doncs si no teniu res més, ahir hi ha una part. Comentat abans que la setmana passada s'havia aprovat la llei de la memòria democràtica, no? Sí. Pots fer dos cèntims de que, és a dir, en què canvia això, la realitat tan miserable que han tingut fins ara en tot aquest camp? Home, doncs canvia moltíssim, perquè, per exemple, així no va haver política pública de memòria durant molts anys. En l'Estat va sortir la llei 52/2007 que va fer el govern Zapatero, i després l'any 2011 va quedar suspesa l'aplicació, però a la Comunitat Valenciana ni siquiera quan estava vigent la llei van haver polítiques públiques de memòria.
Esta llei representa que per primera vegada la comunitat, el govern de la Comunitat Valenciana té una política pública de memòria. Això ja de per si ja és molt important que el govern de la comunitat autònoma desenvolupi polítiques públiques de la memòria. El desenvolupament de la llei de memòria democràtica de la Comunitat Valenciana dota d'un règim legal a tots els processos per a fer exhumacions, per a desenvolupar, en realitat, el que tenim en el nostre país, que és el que no sentem moltes vegades, és que el nostre país és un estat unitari amb descentralització administrativa. Els estatuts d'autonomia, el nostre estatut d'autonomia, és una llei orgànica aprovada pel Parlament i estableix una descentralització de l'administració. Llavors, quan un govern autonòmic fa una llei, aquesta llei no pot anar més enllà de lo que són les lleis orgàniques. Està la llei 52/2007, que quan es va aprovar no va fer el govern cap reglament d'aplicació i per tant una llei sense reglament d'aplicació es queda en aigua mullada. I el que ha fet el govern valencià en aquests moments és traure una llei valenciana sense anar més enllà de la llei del 52, si no aniria al Tribunal Constitucional, com està en aquest moment la llei de la memòria històrica del País Basc, que està parat i duta al govern constitucional perquè anava més enllà de la llei 52/2007. Llavors, aquesta llei s'ajusta i desenvolupa el que no va desenvolupar el reglament. Per tant, el que permetrà seran exhumacions, el que permet és la política sobre monuments, el que permet és el desenvolupament d'estudis, el que ha permès és la creació de la Càtedra Interuniversitària de Memòria Democràtica, que la vam crear ara en maig, el que permet és una financiació, perquè tots, des de fa 2 anys, la Generalitat trau financiació pels ajuntaments, per les associacions i per les universitats per treballar el tema de la memòria democràtica. No sé si l'Ajuntament ha demanat algun de Castalla, no ho sé, però hi ha molts ajuntaments que han demanat subvencions per fer activitats. El de Callosa del Sarrià vaig estar fa 2 setmanes en unes activitats que havien demanat una subvenció, el de Benassal en Castelló també va demanar, hi ha unes polítiques que permeten diguem-ne, reparar i dignificar totes les víctimes. I la llei valenciana té 2 coses que no tenen les altres lleis, no va tindre ni la llei 52/2007, ni la llei d'Andalusia, ni la llei del País Basc, ni altres lleis aprovades per altres comunitats autònomes abans que nosaltres. I és que per primera vegada es defineix què és la víctima, el concepte de víctima, i quin és el concepte de memòria democràtica. La setmana passada, vam fer un seminari organitzat per la càtedra en la Universitat d'Alacant sobre el concepte de víctima, per ajudar a la redacció de la llei. I vaig dur a una jurista del País Basc especialitzada en dret penal, a un filòsof del dret de Madrid, de la Universitat Carlos III, i a un d'Història del Dret de la Universitat de València. I després va moderar la taula el director general de Reformes Democràtiques de la Comunitat Valenciana, que també és de dret, ell és de filosofia del dret. I llavors va ser molt interessant perquè vam establir els paràmetres per a definir el concepte de víctima, perquè, com sabeu, la víctima no existeix en els processos penals, sempre s'interessa per el que és el delinqüent, però mai per la víctima. La víctima és aquell que pateix el dany. I per tant, la llei, quan un jutge dictamina, pues dictamina sempre el que ha comès el delicte, però mai contempla la víctima. Per això tenim els problemes que tenim de la violència de gènere, que ara comencen a preocupar-se per la víctima. Llavors, la llei va molt enllà, vull dir-vos, que defineix el concepte de víctima de la memòria democràtica, la víctima del franquisme i de la guerra civil, no sols del franquisme, atenció, la víctima que va patir per la democràcia, perquè no cal distinguir religió, creença, ideologia. Jo vos he posat ahir
gent de totes les procedències, és a dir, obrers, rics, perquè tots els que van defendre la democràcia van patir la repressió del franquisme. Foren rics o pobres, catòlics o no catòlics. I això és una cosa que cal llevar de la ment de molta gent, perquè la gent sempre identifica en un costat o en l'altre les coses. Per tant, jo crec que és molt important el desenvolupament de la llei i com s'ha fet. I de fet, s'ha intentat arribar a un consens, però sempre és difícil arribar a aquestes qüestions, però jo crec que s'havia d'haver arribat a un consens global per una llei d'aquestes característiques que per a mi, si voleu, entreu en la pàgina de la Conselleria i teniu la llei. Entra en posa Conselleria de Justícia, si ho apunteu, si voleu llegir-la, Conselleria de Justícia, GVA, en Google. Tarda un poquet. I ara la veuràs ahir, la llei, te la descarregues i la llitges i veuràs com és molt interessant. Si vols comparar-la amb la llei 52/2007, que no és de memòria històrica, és una llei de reparació i dignificació de les víctimes, però que no té res a veure amb la memòria històrica. Això són uns conceptes que s'han utilitzat en aquest país molt banalment, molt gratuïtament. Els historiadors ho clarifiquen molt. En l'últim llibre que he escrit, que es diu La recuperació de la memòria històrica al País Valencià, he dedicat aproximadament 100 pàgines a definir el concepte de memòria, memòria històrica i els problemes que hi ha dins del nostre país, perquè s'ha polititzat el concepte de memòria històrica moltíssim. Has entrat? Entra en Conselleria de Justícia. Mira, en Conselleria de Justícia entres, ara entra, baixa així a este costat de la dreta i ahir en Reformes Democràtiques. Reformes Democràtiques, entres en Reformes Democràtiques. Mireu, ahir està la web de la càtedra, ahir. Teniu la web de la càtedra, entreu i ahir teniu les activitats. Està aquesta exposició que teniu ahir, que s'ofereix a través de la càtedra. I després, així, en Reformes Democràtiques tens Memòria Històrica. Posa Memòria Històrica, Justícia, per ahir hi ha una entradeta que diu Memòria Històrica. Mira, ahir, Memòria Històrica, entra en Memòria Històrica, i ahir tens el projecte de llei. Veus? Projecte de llei. I ahir tens tot el text. Actualment van haver unes esmenes, i per tant no s'ha publicat encara en el Diari Oficial de la Generalitat, perquè s'han d'incorporar. Els sistemes jurídics de la Generalitat estan incorporant una sèrie de qüestions i eixirà publicat d'ací poc. Aquest és l'avantprojecte que es va discutir en les Corts. I el teniu descarregable, gratis. El que té la Conselleria de Justícia és que és molt transparent, està tot ahí en la red, antes de discutir una qüestió. Més o menys t'he contestat? Mira, ahí hi ha una altra pregunta. Sí, que el que tant està bé, podria, en els seus fons que tu dius que hi haurà, recuperar-se la part valenciana, la part alacantina que hi ha en l'arxiu del Ministeri de Defensa, les causes del sumari, per fer-se més força perquè aquests sumaris puguen fer-se còpies o tornen a Alacant. Sí, aquesta llei té un apartat precisament sobre documentació i el que hem de fer des d'Alacant, que això s'hauria de fer des de la universitat i des de l'arxiu provincial, és demanar que ens envien tots els expedients en castelló, ja es tenen. Rosa, aquesta dona que li he recomanat, no sé el teu nom, però que li he recomanat, Rosa Montlleó, va pactar en l'Ajuntament, va fastidiar molt allí i va aconseguir que li donaren un disc dur en tots els expedients de Castelló escanejats i actualment estan en la càtedra, en la secció de la càtedra de Castelló, estan tots els expedients de Castelló. En la província de València i la província d'Alacant no els tenim i la llei de memòria històrica, de memòria democràtica, ens habilita per a poder fer aquestes gestions. El que s'ha de moure ara, des de la universitat i des de l'arxiu provincial, perquè la còpia es fa per l'arxiu provincial, és que ens escanegen i ens donen tots els expedients i tindre-los així. I en Castelló tenen una còpia, l'original, en l'embrió d'arxiu provincial i l'altra còpia està
en la seu de la càtedra. Lo ideal seria que tinguérem una còpia en la seu de la càtedra de la universitat i una còpia en el provincial, per a que els investigadors puguen veure en qualsevol lloc. Per tant, hem de començar a treballar en aquest sentit per dur tots els expedients. No hi ha més preguntes, no? Bé, doncs ha estat un plaer. Moltes gràcies per haver-me convidat. Ja està. Sí, no, es vaig passar i ja no, ho tenia. Ha, no n'hi ha cap de problema, no? No, hi ha cap problema. Si vols fer una cerveseta o algo... Pues... sí. Una cerveseta. Sí. Bueno, cerveseta no, jo em faré... No. Què? Me n'he d'anar a València. Te'n vas a València? No, ara vaig a... no. És que tenim un homenatge. No? Sí, no, però és que... Ahir van tindre un congrés amb la Miguel Hernández sobre justícia, però dos dies. I ara després tenim un homenatge a Delita del Campo, als locutors de Ràdio París, que el fill ha fet una donació a la Universitat de Nicolau Primitiu. A la Nicolau Primitiu de València. Que jo no ho entès mai, jo dic, pues també ho haurà pogut. Perquè ell viu ahí a Sant Jordi. Ara ja tenim la por recuperada i això, però ho ha donat allí. I clar, i ara està tot el moment. Si allí és investigador, està centralista. No, i anem a fer això. Però espera que tinc que tancar això. Claro. Voy a contar todo eso.